Ajuntaments, sindicats i patronal. Els agents econòmics de Terrassa han signat avui el pacte per l'ocupació. Un projecte per treballar conjuntament i recuperar el teixit econòmic de la ciutat. Tot plegat passa per la creació de llocs de treball estables. La primera mesura ha estat la formació d'una mesa de concertació. Allà, totes les parts debatran i concretaran les diferents mesures a prendre. Per mi que diguem que el setembre del 2013... Bona nit. Aquesta ha estat una de les imatges més destacades de la jornada. Un divendres, però, que també ens ha deixat altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament condonarà dos préstecs a la Societat d'Habitatge per garantir la continuïtat del servei. A la vegada, el consistori intenta negociar el deute pendent amb el BBVA i allargar-ne la carència. Jordi Ballart ha encetat la temporada de xerrades a l'Ateneu Terrassenc amb la conferència La ciutat del benestar. L'alcalde culpa la dreta de la crisi i apel·la a la solidaritat per mantenir la societat del benestar. La temporada de dansa del Centre Cultural arriba a la 30a edició i ho celebra amb tres companyies de prestigi internacional. L'espai és l'únic privat de Catalunya que ofereix una programació estable de dansa. Aquest cap de setmana arrenquen més competicions esportives amb representació garenca. Parlarem de futbol sala i bàsquet, a més de repassar l'última hora del Terrassa Futbol Club, que passa pel proper partit contra el Vilassar i l'acord de patrocini al que arriba l'entitat. L'actualitat d'aquest divendres ens porta també una nova distinció pels nedadors Sarai Gascón i José Antonio Marí. Avui s'ha presentat el pacte per l'ocupació de Terrassa. L'objectiu principal és reactivar l'economia a la ciutat i crear també llocs de treball. Un projecte ambiciós que compta amb el suport de l'Ajuntament, de la patronal i també dels sindicats. Terrassa compta amb un nou pacte per l'ocupació que renova l'anterior del 2004. Els firmants són l'Ajuntament de Terrassa, la patronal Secot i els sindicats UGT i Comissions Obreres. El principal objectiu és crear llocs de treball en una ciutat en què la taxa d'atur es manté en el 20% des de fa mesos. L'aportació d'aquest nou acord és la coordinació de tots els agents socials i econòmics per guanyar eficàcia, apostant per la formació, l'atracció de noves empreses, la creació de noves i per l'autoocupació. Els signants destaquen que el pacte arriba en un moment més optimista que no pas fa uns mesos. Estem dient amb aquest pacte doncs, que una vegada més ens comprometem a no resignar-nos i a buscar no només una sortida a la crisi, un pedaç per guanyar temps, sinó sobretot a buscar doncs, un horitzó de futur que ara mateix necessitem vitalment. El president de la Secot, Antoni Abat, ha destacat el potencial econòmic que té Terrassa per reactivar l'economia aprofitant la diversificació de la seva indústria. Temps enrere, després d'una conferència, em van fer una pregunta de si Espanya se parecía cada dia més a Grècia. I jo vaig contestar Catalunya a Alemanya. I ho vaig contestar raonant i pensant en Terrassa. Tenim un entorn d'empreses molt diversificat, però amb una base industrial molt important, que és avui una fortalesa de ciutat. Tant UGT com Comissions Obreres han valorat la capacitat de la ciutat per la concertació pública i privada i les dificultats que hi haurà pel poc marge de maniobra que té l'administració local. Hem sigut capaços de mantenir les discrepàncies, perquè evidentment les mantenim, vull dir, a veure, entre el que és l'associació d'empresaris i el que és els sindicats tenim unes discrepàncies que són profundes, hem sigut capaços d'anar a buscar el que ens uneix. Hem de tindre en compte que l'Ajuntament de Terrassa no podrà modificar aquelles normes i lleis que donen d'àmbit estatal i d'àmbit nacional. Lògicament, perquè aquí tenim la reforma de l'administració local i de més, que no deixa de ser una guillotina per les polítiques locals. El pacte per l'ocupació crearà grups de treball. El primer d'ells serà un comitè de promoció econòmica obert a tots aquells agents i institucions que s'hi vulguin sumar. La primera acció serà una reunió amb el president Mas per demanar més implicació al govern català. Als pròxims pressupostos establiran l'aportació econòmica que necessita el pla. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa vol garantir la continuïtat de la Societat Municipal d'Habitatge, un instrument que consideren clau pel futur. I per fer-ho, el consistori condonarà dos crèdits que va formalitzar amb la Societat Municipal.
l'Ajuntament condonarà dos préstecs de la Societat d'Habitatge per garantir la continuïtat d'aquest servei. Aquesta mesura, a proposta de l'equip de govern, s'aprovarà al ple de la setmana que ve en un punt que preveu un debat intens. Concretament, es condonen dos crèdits formalitzats als anys 2010 i 2011, un de 10,5 milions d'euros i l'altre de 3,9. Tots dos estaven a la fase de carència, per la qual cosa no estaven previstos encara com a ingressos dels comptes de l'Ajuntament. A la vegada, per garantir el servei, l'equip de govern intenta negociar el deute pendent amb el BBVA, principal entitat creditora de la societat, i allargar-ne la carència. Estem prestant un servei públic que considerem que és imprescindible en aquests moments, més que mai molt necessari, ho ha sigut durant molts anys, i fa 40 anys que estem prestant el servei públic d'habitatge social, però en aquests moments és absolutament necessari, això no ens ho pot negar ningú, i el que diem és, nosaltres el volem seguir prestant, l'instrument que tenim és la Societat Municipal d'Habitatge i l'Ajuntament farà el que convingui per seguir mantenint el patrimoni i seguir mantenint aquest instrument que ens serveix per poder fer aquestes polítiques. En aquest moment les opcions o deixem caure la societat o li ajudem, perquè evidentment no es venen pisos, no hi ha crèdit i l'Ajuntament decideix, en aquests moments creiem que la ciutat necessita més que mai tenir una política social d'habitatge perquè hi ha molta necessitat i això la societat és un bon instrument. Per tant, tot i que ens costarà diners, ens està costant diners, abans no ens havia costat, però continuarem en aquesta política. La Societat d'Habitatge es va crear fa 40 anys. Durant els anys de bonança econòmica, de mitjans dels 90 fins fa 3 o 4 anys, es va autofinançar sense necessitat de rebre fons del consistori. I encara en clau econòmica, la direcció i els sindicats han tancat un principi d'acord a Alstom. La intenció és augmentar la producció i crear nous llocs de treball a la planta de Santa Perpètua de Mogoda. Així, les condicions laborals dels nous empleats seran més flexibles. A més, s'ampliarà la jornada en 60 hores anuals de forma gradual fins al 2016. Ara els treballadors i la matriu de l'empresa a París s'hauran de ratificar l'acord. Fa 2 anys, Alstom va aplicar un ERO que va afectar més de 200 treballadors de la fàbrica vallesana. Canviem de tema. L'alcalde de Terrassa ha fet una conferència a l'Ateneu Terrassenc. Jordi Ballart ha fet una crida a no resignar-se. Espera que els ciutadans s'impliquin en la vida social i política per tal de canviar l'actual model social. L'alcalde de Terrassa fa una crida a la reactivació ciutadana i a la seva implicació en la vida social i política per canviar l'actual model de societat i mantenir l'estat del benestar. Ho ha fet en una conferència titulada La ciutat del benestar, celebrada a l'Ateneu Terrassenc. Els ciutadans i ciutadanes, doncs, pensar, moure'ns, associar-nos, activar-nos, no resignar-nos, construir el nostre propi futur i no esperar que ningú ens ho faci o que les coses se solucionin soles. Les idees i els projectes han de néixer de la societat, han de ser espontanis i des d'un ajuntament el que hem de fer és estimular-les, és ajudar-los i és crear aquest clima adequat. L'alcalde denuncia la política de la dreta europea que fa servir d'excusa a la crisi per implantar mesures neoliberals que augmenten les diferències i comporten les actuals retallades a l'estat del benestar. Per Ballart cal recuperar els valors per una societat més justa. Hem de començar per recuperar valors, la igualtat, el respecte, l'honestedat, la decència, la justícia, la generositat, la visió de futur, la sostenibilitat, conceptes molt bàsics, molt forts, que representen tot el contrari d'un model de societat desigual, amb rics cada vegada més rics i la resta cada vegada més pobres. En els últims mesos a Terrassa s'han creat 300 noves activitats econòmiques. Aquest estiu s'han atès a més de 300 nens en perill de malnutrició en 4 menjadors escolars i l'Ajuntament ha destinat més d'1,5 milió d'euros a serveis socials. Són algunes de les dades que l'alcalde ha aportat i que l'Ajuntament contribueix al manteniment dels serveis a les persones. Coincidint amb la conferència que ha encetat la temporada a l'Ateneu Terrassenc, Ballart ha estat obsequiat amb 2 composicions del mestre Josep Freixes i una escultura i un llibre sobre el primer Ateneu de la ciutat. I Òmnium Cultural Terrassa ha inaugurat nova seu. L'entitat s'ha traslladat a un local ubicat al Centre Cultural. La inauguració s'ha fet aquest dijous, un acte que ha comptat amb bona part de la plana política i social de la nostra ciutat. Òmnium Cultural canvia de seu a Terrassa i es trasllada del Portal Nou al Centre Cultural. La inauguració oficial s'ha fet aquest dijous amb la presència del conseller de Presidència, Francesc Homs, membres de la Junta d'Òmnium i bona part de la plana política i social de la ciutat. Aquest és el quart trasllat de seu d'Òmnium a Terrassa des que es va crear el 1969, ara fa 44 anys, amb un primer local al carrer Sant Josep.
al carrer del Portal Nou i van arribar al 1985, després de passar pel carrer Sant Antoni. Ens calia un espai més modern que el que teníem fins ara, no? Més adient a les necessitats del moment. I en aquest punt crec que és important agrair al Centre Cultural la proposta que fa uns mesos ens va fer i que avui, doncs, com veieu, estem estrenant. No? Els parlaments de les autoritats han estat centrats en el procés sobiranista i la protecció de la llengua. El president d'Òmnium a Terrassa, Xavier Ordeix, ha dit que la situació del català ara és pitjor que la dels anys 70. Ara no en tenim prou en protegir-lo. Ara l'hem de defensar activament. Ja no és només que es busqui la desaparició d'una llengua mil·lenària, sinó que sembla que més aviat se'n busca l'extermini ara, i hem de, contra això hem de lluitar-hi. No? El conseller Homs ha agraït l'esforç de la societat civil per aconseguir unir la cadena humana de l'11 de setembre i ha remarcat que el procés sobiranista es troba en un punt de no retorn. Com que tot això ha anat com ha anat i estem on som, jo simplement vull compartir amb vostès, perquè en tinguem plena consciència, que el camí que hem emprès no té retorn. Molt difícil, el que vostès vulguin, ple, diguem-ne, de perills, però no té retorn. La seu d'Òmnium Cultural a Terrassa és una de les més emblemàtiques que té l'entitat arreu del país, atès que va ser la primera seu fora de Barcelona. Durant els anys 70 va treballar activament per ensenyar el català a les escoles. També ha impulsat el Premi de Novel·la Ferran Canyameres i commemora l'assalt borbònic del 1713 a Terrassa, a banda de treballar diàriament per la preservació de la llengua i cultura catalanes. Els expliquem ara que la trobada ha tornat de vacances amb alguns canvis. El conegut com a restaurant del temps s'ha incorporat la taula compartida. Amb aquesta iniciativa es vol millorar l'experiència social i gastronòmica dels clients del local. La trobada al restaurant del temps s'incorpora des del passat dia 16 a la taula compartida. Es tracta d'una gran taula on els clients convencionals que vulguin poden entrar en contacte i dialogar amb els clients del temps. És una de les novetats amb les que s'estrena el curs i que pretén millorar l'experiència social i gastronòmica dels usuaris de la trobada. En concret, els clients que paguin amb diners tenen l'oportunitat d'interaccionar amb els clients del temps que, empobrits per la crisi, hi fan una hora de voluntariat per cada àpat gaudit. La iniciativa aprofundeix en l'esperit del local, nascut al març a la seu de la Colla Castellera Minyons de Terrassa per reforçar l'autoestima i la proactivitat de persones en risc d'exclusió. També es pretén fomentar la convivència i la col·laboració amb ciutadans menys afectats per la crisi. Aquest projecte, des del primer moment, volia tenir una dimensió comunitària, entesa com que en voltant d'una taula es trobessin aquelles persones que poden pagar amb diners, per tant, és el que nosaltres anomenem client convencional, o aquella persona que no ho pot fer-ho, que és el nostre client del temps. Per tant, per tal de lligar-se, d'establir vincles, a part de compartir un espai, com és el restaurant, vam pensar, un pas més és que la gent es pugui sentar realment al voltant de la mateixa taula. La plataforma de 31 entitats inclusives terrassenques, ALEI, que gestiona el restaurant, ha decidit augmentar 1 euro el preu del menú del migdia, dels 6,50 euros que era l'oferta de llançament fins als 7,50. L'import inclou dos àpats, aigua o vi, pa, postre i l'IVA. La iniciativa es va posar en marxa gràcies al finançament de la Fundació La Marató de TV3 i les aportacions de l'Ajuntament de Terrassa i Càritas. Més coses. El Liceu Egara ha ampliat les seves instal·lacions. L'escola terrassenca ha llogat l'edifici de l'antiga fàbrica Mitjans, al carrer del Doctor Pearson, un espai de 4.000 metres quadrats on s'ubicaran les aules de secundària i de batxillerat. Liceo Egara ha llogat l'antiga fàbrica Mitjans per ubicar-hi secundària i batxillerat. L'edifici està a l'altra banda de la carretera de Castellà, just davant de l'actual escola. 4.000 metres quadrats repartits en dues plantes. La primera allotjarà la secundària i la segona batxillerat. Les obres podrien començar a principis d'any i es faran en dues fases. La idea és que al setembre de 2014 les dues línies de secundària es traslladin al nou edifici. D'aquí dos cursos ja seran tres classes per curs i el 2018 es començaria a impartir també batxillerat, dues línies. Els calendaris es poden modificar en funció dels tràmits, permisos i disponibilitat econòmica. La inversió s'ha fet perquè l'escola ja té una forta tradició d'ampliar serveis i instal·lacions i per donar sortida a la demanda de les famílies i la comunitat educativa del centre. Que no és una
decisió arbitrària, sinó una necessitat, una estimació de cara als seus nens perquè realment puguin complir amb l'objectiu de tenir tots els seus estudis sense sortir del nostre centre. D'aquesta manera, aquesta escola, amb més de 40 anys de trajectòria, oferirà a les famílies la possibilitat d'escolaritzar els seus fills des de P1 fins a les portes de la universitat. En l'actualitat compten amb 850 alumnes d'entre 1 i 16 anys. I com cada divendres, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'agenda esportiva del cap de setmana i ho fem, com sempre, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar. Avui amb una agenda d'aquella poliesportiva, però que comencem amb futbol i amb un Terrassa que ha de començar a sumar de 3 en 3 si vol escalar posicions a la taula. I sumar a casa, que és el més important. I és que després de guanyar Rubí, el Terrassa vol sumar la primera victòria de la temporada a l'Olímpic. El seu rival aquest diumenge és el Vilassar de Mar, un equip que ocupa ara mateix la part baixa de la classificació. La victòria a Rubí ha permès al Terrassa Futbol Club preparar amb més tranquil·litat durant la setmana el seu proper compromís a casa contra el Vilassar de Mar. Potser no hi ha la pressió obligada de sumar els 3 punts contra un equip en hores baixes, però està clar que el conjunt de Miqui Carrillo ho ha d'aprofitar per sumar tots els punts possibles de cara a apropar-se als llocs de play-off. Els agarencs són vuitens, amb 8 punts, a només 3 de la quarta posició que ocupa l'escó. El Vilassar, per la seva banda, no coneix el triomf en les 5 primeres jornades, amb un balanç de 2 derrotes i 3 empats. L'últim a casa davant la Rapitenca. Ocupa la 17a plaça amb només 3 punts. Si és qüestió de dinàmiques, el Terrassa hauria de sumar la seva tercera victòria, la primera a l'Olímpic. Almenys és el que esperen veure els seus aficionats després de comprovar el pobre rendiment de l'equip davant de la Pobla i l'Escó, partits que van acabar amb empat a 0. Per afrontar el partit contra els maresmencs, que començarà a les 5 de la tarda sota les ordres d'Òscar Sánchez Arias, Carrillo té 3 baixes segures. El migcampista Ivan Álvarez i el defensa Sergi Pérez per lesió, així com Sergio Montero, que ha de complir un partit de sanció al veure la targeta vermella en el darrer partit. Edile es presumeix com a titular en el lateral esquerre. El tècnic del Terrassa també té el dubte del davanter Marc Vilajosana amb molèsties al pubis. Precisament per aquest partit contra el Vilassar, els jugadors del Terrassa ja lluiran a la samarreta el nou patrocinador, l'assessoria immobiliària garenca Vallifill i Sunyer. Aquesta tarda s'ha oficialitzat aquest acord, que té una duració d'una temporada prorrogable a una altra en funció a tota una sèrie de criteris, entre ells els esportius. El nom de la immobiliària anirà al davant de la samarreta, tot i que el club es reserva l'opció de canviar la ubicació si arriba un patrocinador principal que sembla ser que es tancaria les properes setmanes. L'empresa terrassenca Fongas també hi col·labora amb el seu nom a les mànigues. Aquest conveni és fruit de la nova campanya que està duent el Terrassa per portar més sponsors al club i publicitat a l'Estadi Olímpic. Tot i que l'entitat no ha tingut bones experiències amb el sector immobiliari, el president del Terrassa, Jesús Fernández, ha valorat positivament aquest acord. La verdad que es una empresa muy seria. Lo primero que hemos hecho nosotros ha sido pedir los informes de la empresa. Nosotros hemos hecho un tipo de colaboración. Siempre había salido bien, porque yo antes me dedicaba también al ramo inmobiliario. Pero teniendo la mala experiencia que hemos tenido en los últimos años con la inmobiliaria que habían patrocinado la camiseta del Terrassa, la verdad que costaba. Pero ha sido fácil que cuando se nos ofrece la oportunidad de colaborar en Terrassa con ello, bueno, pues lo tuvimos muy fácil. Prefiero patrocinadores serios y que paguen, aunque sea un poquito, pero que paguen. Que no vengan a publicitarse y luego al final, pues prácticamente se rían del Terrassa Fútbol Club. Una altra bona notícia per l'esport tagarenc l'hem coneguda aquesta mateixa tarda i és que els nedadors del club en natació Terrassa, Sarai Gascón i José Antonio Marí, rebran la medalla de la Reial Ordre del Mèrit Esportiu. Aquesta distinció és en reconeixement a l'actuació dels dos nedadors en els Jocs Paralímpics de Londres celebrats l'any passat. Gascón rebrà la medalla de plata, mentre que Marí serà premiat amb la de bronze. En total seran 27 els esportistes paralímpics que ingressaran en la Reial Ordre del Mèrit Esportiu. La cerimònia de lliuraments tindrà lloc el proper 29 d'octubre al Teatre Cofidis Alcázar de Madrid.
Més coses. Aquest cap de setmana arrenca la competició a la tercera divisió nacional de futbol sala. El representant negarenc, el Bonaire Limava, rep el Parets, equip que aquest any ha pujat de la categoria territorial. Serà aquest dissabte al pavelló del Centre d'Esports Bonaire en nou horari. Aquesta temporada s'avancen els partits dels terrassencs que jugaran a les 6 de la tarda. El maig contra el Parets significarà el debut d'Oriol Puigdomènec a la banqueta local. El Bonaire manté el bloc de la temporada passada, ja que les úniques novetats són l'ascens al primer equip dels juvenils Miquel i Àlex. L'objectiu dels agarencs passa per millorar la sisena posició aconseguida l'any passat. Els tres últims del grup baixen de categoria, mentre que el primer puja a la segona divisió B. Una altra competició que comença és la primera catalana femenina de bàsquet i ho farà amb dos equips agarencs, el Natació i el Sènior B de la JET. Totes dues plantilles s'han renovat per una temporada que es presenta molt exigent. Aquest cap de setmana arrenca la primera catalana femenina de bàsquet, que una temporada més comptarà amb doble representació local, el Club Natació Terrassa i el Sènior B de la JET. Tots dos equips, enquadrats en el grup 1, presenten força cares noves. La principal novetat en el Natació Instituts Odontològics es troba en la banqueta, ja que Joan Francesc Flumesta pren el relleu de Marc Comelles. La plantilla es rejuveneix encara més amb l'ascens al primer equip de Montse Planes, Alba Pérez, Mireia Gómez i Maria Albanyil, procedents del Sènior B. L'única incorporació externa és la de Vianell Arc, que militava en el segon equip de la JET. El debut de la Natació serà aquest diumenge a les 7 de la tarda, rebent el bàsquet Molins, al pavelló del Centre d'Esports Bonaire. El Sènior B de la Joventut Esportiva Terrassa presenta molts més canvis respecte a la temporada anterior. Compta amb un nou entrenador, Jordi Segura, que substitueix Germán Simón, que ha marxat al Sant Cugat. Pel que fa a la plantilla, hi haurà nou cares noves. Del Cerdanyol arriben tres jugadores, Olena Grebetska, del Sènior A, Alba Clavero, del B, i Xènia Martínez, del Júnior. Les altres sis incorporacions provenen del júnior del Club Agarenc, Idoia Cerrudo, Celia Cerezuela, Elena Díaz, Celia Andúquez, Marc Coma i Evelina Adam. El debut de la JET B serà fora aquest dissabte a 6:45 de la tarda a la sempre complicada pista del Sant Fruitós. Es preveu una primera catalana molt més competitiva. Moltes jugadores que militaven en categories superiors ja no disposen de les mateixes possibilitats econòmiques i han tornat als seus clubs d'origen. I acabem els esports parlant d'una punta, patinatge artístic, ja que el patinador de natació, Llorenç Álvarez, encapçala la classificació de la modalitat de lliure en l'Europeu Júnior que s'està celebrant a Portugal. És primer en el programa curt, però sempre s'ha d'esperar el programa llarg, que és el més decisiu i que serà demà dissabte. Veurem dilluns, sabrem quina és una miqueta l'actuació del Llorenç Álvarez. Doncs esperem i esperem tenir bones notícies. Esperem-ho, esperem-ho. Joan, moltes gràcies, bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Adéu. Vinga, adéu. El Centre Cultural de Terrassa ha presentat la nova temporada de dansa, una programació que aportarà a Terrassa tres companyies de renom. Es tracta d'Ite Dansa, el Ballet Nacional de Cuba i el Ballet Estatal de Geòrgia. La temporada de dansa del Centre Cultural arriba a la 30a edició i ho celebra amb tres companyies de prestigi internacional. Ite Dansa, el Ballet Nacional de Cuba i el Ballet Estatal de Geòrgia. Uns dies abans de cada representació es podrà veure una exposició de fotografies de la companyia. El Centre Cultural és l'únic privat de Catalunya que ofereix una programació estable de dansa. Celebrem 30 anys de temporada de dansa. Això, explicat en xifres, és impressionant. En aquests anys hem tingut més de 180 companyies de més de 30 països diferents, gairebé 600 coreografies i 50 estrenes mundials. El 20 d'octubre obrirà el cicle Ite Dansa, que ha participat activament en la presentació de la temporada. Nascuda fa 15 anys a l'Institut del Teatre, la companyia és una primera sortida professional pels ballarins que acaben la formació. Ite Dansa realmente es este paso de las aulas, del académico a lo profesional, que es un paso muy importante. Se puede hacer bien o se puede hacer mal, ¿no? Entonces es muy delicado, puedes desanimar al bailarín o animarlo. Y por lo visto recibimos mucho feedback de ellos. Ite Dansa oferirà un programa de 4 coreografies. Destaca Cos perdut, amb dos ballarins amb la coreografia de Nacho Duato i la música de Maria del Mar Bonet. També Naked Thoughts, de Rafael Bonachela i música de Ramon Balaguer. El 9 de novembre tindrem l'ocasió de veure actuar el Ballet Nacional de Cuba
amb la representació de Coppelia, estrenada el 1870 a l'Òpera de París. I el 22 de desembre serà el torn del Ballet Estatal de Geòrgia, amb la suite El Trencanous, Serenade, La mort del cigne i Sextants. Fins al dia de l'actuació d'Ita Dansa, el 20 d'octubre, es pot visitar al mateix centre cultural una exposició de fotos dels 15 anys de la companyia. I a Sabadell, La faràndula i El principal han presentat nova temporada. La programació engloba fins a una vintena d'espectacles, teatre i també una àmplia oferta d'estils musicals. Una vintena d'espectacles ompliran La faràndula i el Teatre Principal de Sabadell en els propers tres mesos. La programació de teatre la formen tres obres de temàtica diversa. D'una banda, El nom, dirigida i interpretada per Joel Joan. De l'altra, Bona gent, protagonitzada per Mercè Arànega. I també la commemoració del centenari del naixement d'Espriu amb un espectacle d'Oriol Brogi. En teatre familiar es podrà veure els músics de Bremen i per Nadal els Pastorets. Pel que fa a la música, es podran escoltar diversos estils. Els més moderns, els concerts dels Pets, Manel i Duquende. Els amics de l'Òpera de Sabadell han escollit per aquesta temporada la flauta màgica de Mozart i per primera vegada una selecció d'obertures, àries, duets i cors de Wagner amb motiu del bicentenari del seu naixement. També hi haurà espai per la Cobla Simfònica Catalana amb el concert Vent del Nord, una selecció d'obres de compositors clàssics i el concert de Sant Esteve que organitza Sabadell Sardanista. I l'Orquestra Simfònica del Vallès oferirà la missa en do de Beethoven amb l'Orfeo Català i el tradicional festival de valsos i danses. Finalment, el cicle de música de cambra s'iniciarà amb el quintet de vent Quintetíssim i continuarà amb la formació teatre instrumental amb nocturns per al rei Nàpols de Haydn. Enguany hem fet un abans de temporada, vam treure l'abans de temporada al juliol, en el qual vam explicar, o vàrem, més que explicar perquè ho expliquem avui, vàrem llançar doncs, ja les entrades a la venda, però val a dir que només en el mes d'agost ja se'n van vendre un 10%. Per tant, és una bona notícia, vol dir que si en el mes d'agost ens sembla que és un mes difícil de venda i ja anem venint el 10%, doncs vol dir que de moment la iniciativa ha donat la seva resposta positiva, tal com esperàvem. Ajuntament i entitats confien a mantenir el públic aconseguit en les dues darreres temporades, a les que han arribat els 23.000 espectadors. I nou projecte de Canal Terrassa Vallès i de la Ràdio Municipal. Avui s'ha presentat la nova temporada del Famílies i Escola, un programa de reflexió sobre el món educatiu que estrena format radiofònic a la xarxa. És un concepte que des de fa 4 anys, el programa, que s'emet a una trentena de televisions locals catalanes, aborda temes com el paper de les famílies en l'èxit escolar, l'educació en l'autonomia dels fills i la relació entre progenitors i docents. Un espai molt didàctic i que compleix un servei públic. No en tinc gaire, gens, per dir. Vull dir, l'àrea d'educació hem d'estimular a generar eines que ajudin a les famílies a millorar la seva acció educativa. Una de les parts claus per la millora de l'èxit és el treball, l'empoderar les famílies en la feina educativa amb els seus fills i filles. Aquest any, Famílies i Escola es fa també en versió radiofònica amb debat, reflexió i participació dels oients. El programa televisiu dura 25 minuts, però en el cas del radiofònic la durada és de 55. I el que es volia és fer un pas més enllà i dimensionar el projecte en un format radiofònic que ens permet tenir més temps per aprofundir una mica més en els temes que es plantegen cadascú dels capítols. Per tant, és una evolució més, una evolució que distribuirem a través de la plataforma sindicada per totes les nostres ràdios adherides. Les dues versions són setmanals i la sèrie consta d'un total de 13 capítols. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.